Com que no poden controlar la contestació social de la ciutadania de Catalunya davant dels seus pressupostos de retallades, d'increment d'impostos, d'empobriment, ara el que volen fer és controlar els mitjans de comunicació públics perquè reflecteixin la realitat que vostès volen que reflecteixi. Què deia el senyor Artur Mas fa pocs anys? El PP no podrà contar con CiU durante toda una generación. Portada del diari La Vanguardia. Mentida. Menteixen. Ho hem dit aquest matí, vostès no paren de mentir, senyor Artur Mas ho feia en aquella època. També és veritat que deia Zapatero és una persona abierta, flexible, constructiva, con la que és fàcil dialogar. Ja veuen que la percepció que té dels presidents espanyols del senyor Artur Mas és molt errònia. El senyor Rajoy el tornarà a enganyar. El tornarà a enganyar una vegada més perquè el senyor Artur Mas, ja veiem com li van prenent el pèl els diferents presidents del govern espanyol. I això a què ens porta? Doncs evidentment ens porta a aquest control que a partir d'ara exerciran Partit Popular, Convergència i Unió dels mitjans audiovisuals. També ho van signar davant del notari. També van signar davant del notari que no pactarien amb el Partit Popular i s'han oblidat. Deia el senyor Santi Rodríguez que han enviat el notari a l'atur. Oi, senyor Santi Rodríguez? Doncs el notari no s'ha anat a l'atur. Saben on està el notari? Allà al fons d'aquella hemicicle, a Solidaritat Catalana per la Independència. Cansat de les seves mentides, el notari Alfons López Tena és aquí on està, amb tots nosaltres, perquè es van cansar de les seves mentides, es van cansar de la seva hipocresia, es va cansar dels pactes amb el Partit Popular. Aquesta és la crua realitat, aquesta és la crua realitat. El que passa que en lloc de caure'ls i la cara de vergonya, el que fan és histriònicament aquí mostrar una actitud que no s'ho mereixen els ciutadans de Catalunya.